que es dibuixa per sobre la lluna. Una cavalcada d'ens entre núvols corren rient i gaudint de la fosca quan el vel és més prim que mai. Ombres desfigurades, inhumanes, andrògines, sense alè. Totes difuminen una comitiva nocturna de la qual em volen fer formar part. No hi ha sortida. Veig el foc entre les banyes, lluents, poderoses, em criden. Per quin motiu hi hauria de pertànyer?